Che pussy, suena bien. Questa Portugal. Bon vespre, què tal? Benvinguts a tots a un nou directe de Peu de Port. Directe ho diu moltes vegades especial, però avui no sé més que mai, però evidentment que ho és, perquè és el directe previ al Tour de França, que encara que aquí sempre agafem moltes anys al Giro, el Tour de França és el Tour i és una cosa excepcional dins el món de l'esport. Avui farem prèvia, mirarem les etapes i analitzarem els equips i també farem la típica tier list de favorits, que també us animem a que la feu amb nosaltres. Saludo els companys, jo sóc l'Escamp Rubí, m'acompanyen Lluís Buixader, Oriol Riba, què tal, com esteu? Bona tarda. Directe amb ganes, avui. Sí, no? Home, el Tour sempre hi ha ganes del que veiem, Inclús es pot arribar a vegades mig desconnectat, però quan comença el Tour, quan sona aquella mica de sintonia, sempre venen ganes. Abans de començar, us recordo que ens podeu seguir a les xarxes, a Twitter i Instagram som @peudeport, a Spotify també ens podeu seguir, ens escoltareu, i aquí a iVox us podeu fer, a Twitch us podeu fer subscriptors, seguidors, i tot serà benvingut. Abans de parlar del Tour de França, el que sí que volia comentar, que és el vídeo que ja tirava ara, que m'havia emocionat, és el del Gran Depart del 2026, que, com s'havia especulat i com s'havia comentat, serà a Barcelona, companyes. Tantes ganes de que no sigui la merda que va ser el de... Ho faran de dia, crec. Jo crec que ho faran de dia. I si plou faran alguna cosa. La primera etapa és sortir a Barcelona i la segona també, per tant, o s'ha de donar una volta per als voltants o fer una crono, entenc jo. La segona... Jo crec que té pinta. En principi ja serà una etapa en línia a l'ús, ja veurem cap a quina direcció. La tercera entenem que serà el típic de travessar la frontera. I aquí s'especula que igual entra en joc Berga també, Jo, pel que vaig sentir, crec que la primera era Barcelona-Barcelona. O sigui, no hi haurà tutia. No, però vull dir, no és crono. No, és el que, sí, és el que deia. Sí, és el que deia. La primera Barcelona-Barcelona i la segona, perquè la segona surt de Barcelona, bàsicament. O sigui que... la qüestió si passa per Berga. Ja us avanço que he parlat amb l'alcalde per una altra entrevista que sortirà en breus i diu que hi ha hagut una mica de tanteig, no directament amb el Tour, però una mica de tanteig sí que hi ha hagut a l'espera de converses més endavant, però la intenció hi és, i això ja és molt. Si us sembla, parlem del Tour d'aquest any, no del 24. Recordem, comença aquest dissabte, si no vaig errat, i surt des de Florència, sortint des d'Itàlia, amb tota la màgia que li dona això i aquest Ponte Vecchio. També en 3 etapes, com és habitual, la tercera també creuant frontera, i amb aquest duel esperat, que com diem el titular és el duel del desempat. Com ho veieu? Bueno, clar... No ens avancem a dir qui guanyarà, ho fem per després, però en general com ho veieu? El que surti a Florència i que el Bisma s'hagi flipat tant amb coses influencistes i vídeos així amb coses... Va, a mi em catxondo com una mona. M'hi agrada molt. Estic content de tries de Gran Depart. Últimament jo crec que ha anat bastant bé. L'any passat al País Basc va ser èxit rotund. Fa 2 anys a Copenhague va ser bastant xulo també. Llàstima les etapes que van córrer per allà, però recordo la presentació en aquella espècie com de pati, bueno, aquell lloc que era glorieta que hi havia allà. Molt, molt, molt guapo. I molta gent molt volcada, que al final és el que... Bueno, al final jo crec que és el que té dels llocs on vagis. Una cosa és... Aquí a Itàlia saps que cultura ciclista n'hi ha, que estaran encantats de fer un canvi també i canviar el Giro pel Tour. A diferència d'altres vegades que hem vist, jo que sé, el mateix Giro quan van anar a Israel, crec que van ser a Tel Aviv, que van sortir a llocs així que potser queda una mica més deslluït. Jo crec que aquests 3 primers dies d'Itàlia seran bons. I llavors també, jo trobo que hi fa també una mica més a favor del recorregut és
que no s'hagin de perdre un dia ja, de fer 3 dies, podria estar bé que sí, si juga alguna cosa... És això que diu a la Fonco pel xat, que pot ser que es bloquegi les etapes de muntanya els dies abans. Però I saps què pot patir? jo crec que el Tour de la Manera sol arribar a les etapes del final, a no ser que vagi molt apretat, que bueno, n'hi haurà dos distanciats i l'altre més apretats, no sé si hi haurà bloqueig. El que em pot patir és que hi hagi un atemptat. Perquè seràs tu, bàsicament, no? Sí, correcte. No. No, jo crec Jo el que anava a dir és que coneixent els corredors que hi ha, realment no pateixo gaire per aquestes coses. Potser... Perquè hi ha un atemptat. No. 7-8 anys abans sí que hagués pogut comprar... Sí, això és veritat, Hagués esperat una mica més a fer la Marratell i a veure com va la cosa, però jo crec que entre que són corredors, tant Pogačar com Vingegaard com el mateix Evenepoel, que no s'ho pensen dues vegades si veuen que un dia van bé a provar-ho, i l'altre és que jo crec que la primera setmana l'UAE intentarà veure si realment Vingegaard doncs, està recuperat com per poder disputar i que tot això ja pot fer que hi hagi moviments i coses des del primer dia i que ningú s'esperi a l'última setmana i a veure què passa i es guardi una miqueta més. Va, posem-nos-hi doncs, perquè si no arribarem a veure l'Eurocopa. Repassem res, etapa per etapa molt per sobre, perquè si no també ens donen les tantes. Aquesta és l'etapa número 1 i és el que comentàvem, aquesta etapa pot donar joc a que no hi hagi un final a l'esprint. És una etapa bastant dura, és el primer cop que surten de Florència i que passen per la casa de Gino Bartali, que aquest serà un dels moments aquells típics que les grans voltes també es guarden i que són interessants de veure, i veieu, diverses cotes, al final sí que és pla, però hi haurà aquest espai perquè els que s'etapes se la puguin jugar o els mateixos de la General, no sé com ho veieu. Hi ha algun vídeo d'Eurosport Europa que engeguen el Felip Gilbert a fer l'etapa i diu que és impossible que acabi sprint, perquè hi ha algun mur bastant heavy. Vaja. Ho diu el Felip Gilbert, no jo, vull dir, no... Però fins i tot ni cap d'aquests sprinters que passen seleccions, ni això, tampoc? No ho sé. Però veig una etapa bastant exigent. Sí, no, jo també, Jo què sé, és que diria... No, i no és només que hi hagi un mur a un altre, sinó que també hi ha acumulació de duresa. Correcte. Sí, Aleix Matthews, sí, Aleix Matthews. No he dit res. L'he vist. No, però... que té així un corredor tipus Van Der Poel, que al final quasi bé, com qui diu, el seu objectiu és poder disputar, aviam si s'emporta el mallot groc a les primeres etapes i pot vestir-lo una mica i ajudar Philipsen llavors amb algun sprint. El mateix Van Aert, corredors així que realment són explosius, però és que mirant aquestes cotes finals, si la gent de la General ho vol posar una mica de ritme, poden patir també per passar, perquè aquest encadenat final de 4 ports gairebé seguits amb 40-50 quilòmetres no són pas qualsevol cosa, vull dir, 5 quilòmetres al 7,5, tia, és important. Per tant, aquí descartem l'esprint i veurem si se la juguen els de la General o algun caça-etapes, jo crec, vaja. Següent etapa és etapa que surt a prop d'on va néixer Marco Pantani, que és un altre dels detallets que hi ha també amb aquest inici de Tour. Aquesta no és tan exigent, però hi ha aquest encadenat de cotes aquí al final i aquesta cota de Sant Luca que es puja 2 vegades i que jo crec que aquí també s'evitarà l'esprint, no sé si ho coincidiu, però aquí no serà tan per duresa, sinó perquè potser aquestes cotes sí que seran suficients perquè un ciclista explosiu se'n vagi, és a dir, no veig un gran atac o que vagin despenjant els sprinters, sinó que algun explosiu se'n pugui anar pel seu propi peu. Sí, 1 quilòmetre al 10%, o 2 quilòmetres al 10%. Sí, 2 al 10,6%. Vull dir que és una bona cota, aquesta. El de tercer és el Marès, aquest. Sí. I a més, si hi ha bonificació dalt, que si el dia abans no hi ha hagut masses diferències, també hi haurà algú que voldrà intentar-ho per guanyar aquests segons a dalt. Jo crec que veurem moviments. I un cop més, jo crec que el que deies també abans tu, Oriol, que en línia de l'any passat vam veure que funciona bé amb tema de caigudes i això els primers dies, doncs poder ja marcar una mica de diferències en la General i que estigui tot una miqueta més seleccionat en els quilòmetres finals. Per tant, 2 primeres etapes que no tindrem sprint,
i per tant seran dissabte i diumenge, i anem ja dilluns, que aquesta és en final a Turí, on va sortir el Giro, recordem, i a priori aquesta sí que hi ha d'haver final a l'esprint, quan fem la tier list ja podem parlar de favorits de sprinters, comentar que passa per la ciutat on va morir Coppi, en aquest cas aquesta etapa, però bé, aquesta sí que l'hem per l'esprint, I no hi ha gaire dubte, em sembla. Arribem ja a França, i és el que dèiem abans, La primera etapa en terres franceses pròpiament és una gran etapa, una molt bona etapa de muntanya, especialment per aquest Galibier, 23 km 5,1, que si bé no s'acaba en alt, sí que s'acaba l'etapa un cop s'ha baixat, i per tant, vull dir, és una etapa que aquesta sí que a vegades, diem, aquí no es faran grans diferències, però es seleccionarà gent i comencem a descartar gent, però aquí potser alguna diferència es pot fer, Ja és el punt més alt del Tour, és el Souvenir Henry Desgrange. Però realment no, que abans li dèiem, Sí, perquè no sé. jo l'altre dia m'ho semblava, ho parlàvem amb una feina, dic, hòstia, crec que aquest any van al Col de la Bonet, que són 2.800. I llavors ahir no sé què vaig veure alguna imatge de l'etapa aquesta i que deien que el Galibier era el Souvenir Henry Desgrange, que ja era com la primera gran etapa. I abans mirant aviam quines etapes hi havia, realment l'etapa 19 van a la Bonet, que són 2.800, i no sé què fa que han triat el Galibier com a... No sé. O igual és una equivocació o alguna cosa, o no ho sé. Però bé. Qualsevol cas, això, Aquí a etapa creieu que hi haurà diferències relativament importants o què aquí? Sí que és veritat que potser no és superexplosiu el port com perquè hi hagi algun atac o Pogacar pilli sorpresa a Vingegaard, i per maduresa segurament una a l'altra serà complicat que es deixin, però no sé. Jo ho veig possible, perquè... Sí? És que des del quilòmetre 1 que ja surten cap a... Sí. Perquè fins a Sestriers és que no hi ha ni... Tot pujar. Clar. I fa pinta del típic dia que es vol fer una escapada, no s'acaba fent, ara s'intenta ficar, jo què sé, de l'UAE, l'Almeida, el Bisma perseguint, ara s'hi vol ficar el Bernal, ara no els deixen, el típic dia a 100 per hora, i de cop i volta es van tenir a peu del Galibier i a la meitat del pelotó ja s'ha quedat. I llavors és el que deies, són 25 quilòmetres gairebé, que sí que la pendent en general no és molt gran, però la part final és dureta, i jo crec que això, que veurem segurament que l'UAE voldrà provar aviam com està Vingegaard, i que veurem moviments i amb l'equip que porten seguríssim. Per cert, que sou uns quants avui, si comenteu pel xat us llegim i ho podem comentar tots junts, que serà tot benvingut. Passem a l'etapa següent, que és l'etapa 5. Aquesta és etapa, la marquen com a plana, tot i que hi ha 1000 de desnivell. Aquí, en principi, també hauria d'acabar l'esprint, si no dieu el contrari, companys. Jo crec que sí. Bueno, hi ha aquests quartes i aquest el Col de Cus, que no el marquen. Col de Cus. Aquí, però la donem per sprinters, no, aquella, també? Sí. Raro seria que no, perquè hi ha bastant terreny per recuperar, llavors. I aquesta, evidentment, també. Aquesta en final a Dijon. També la donem per sprinters. Anem a divendres, dia important, perquè és la primera de les dues cronos que hi ha. Són 25 quilòmetres bastant plans, sí que puja una mica i torna a baixar, però són relativament plans. A priori és per especialistes. No sé, voleu llançar algun favorit on parlem després? Són 280 metres plans amb aquests 25 quilòmetres. 300 metres de desnivell és planíssim. Sí. Res. Jo tinc curiositat aquí, ja m'he ben pogut, perquè si realment ha estat aguantant en els dies previs i està allà igualat de temps, potser que hagi com a molt perdut algun segon, que hagi picat alguna modificació o alguna història així. Jo crec que a priori dels grans favorits és el que millors números té quan a contrarrellotge. I això, que si arriba aquí igualat i potser els hi treu alguna de temps, es pot posar, no sé si de líder, però almenys una miqueta per destacar respecte als altres favorits. Ara està mirant. No. Això ha de veure si realment és capaç d'arribar aquí i posar-se una mica per davant per llavors jugar una mica més segur a la muntanya. Ja ens barallem després de la tier list, però jo no tinc clar que no hagi perdut alguns segonets importants aquí. No molt importants, però tenint en compte l'etapa 4 i tot plegat,
alguna cosa pot haver perdut, però bé. Si més no per Està la mirant- victòria d'etapa, també té números. Està mirant la crono de l'any passat, de l'exhibició de Vingegaard, Sí, i no, és molt més dreta aquella. Hi ha Sí, molt, sí. hi ha molt més desnivell en Home, aquella. sí. Així allà Són- plantejaven el tema del canvi sí, de si bici. canviaven de bici, el Pogacar canvi de bici, havia fet amb aquella. Sí, No? són 630 metres aquella, i amb menys quilòmetres. No és comparable, no Res, és comparable. Avancem. Etapa 8. Aquesta també és plana, tot i que el desnivell també és important. 2.400, perquè hi ha aquestes cotes. No sé per... Jo aquesta no la marcaria com a plana, tot i que aquí el Tour ens la marquen com a plana. Ai, no l'esteu veient, ara l'esteu veient. Jo m'ho estic mirant per Cycling Stats i és molt més... O sigui, marca molt més els desnivells, Ja, i és raro perquè abans passava al revés, que el Tour ho exagerava molt més tot i ara l'escala l'han ficat molt més baixa i potser que no ho ha d'haver canviat. Però bueno, en qualsevol cas, jo crec que és més similar al del Tour, perquè si et fixes en aquestes cotes que marquen, que són les típiques que marquen per marcar-ne alguna, perquè les podien marcar totes o cap, però bé. Jo crec que aquesta és ideal per escapades o ideal per algú que ho intenti a l'últim moment escapar-se. Igual hi haurà poques diferències, però sí que algú, si ho intenta al final o arriba a l'escapada, hi haurà números, no?, perquè s'ho emporti un cas etapes. Pot ser aquesta més. I el que passa que, clar, molts vindran també descansats del dia abans de la crono. Ja. Del... També. Aquesta és l'etapa de dissabte, si no vaig errat. Sí, de dissabte. Aquest que ve no, sinó l'altre. I anem a diumenge 7, etapa de mitja muntanya, més de 2.000 de desnivell i prop de 200 quilòmetres. I aquesta és l'etapa que destaca per l'Esterrato. Com veiem, aquests 14 trams d'Esterrato, aquí sí que no s'han posat per poc, veurem si són gaire exigents o no, però l'Esterrato és divertit per l'espectador, els ciclistes crec que en general no els agraden tant, els agraden el que us ho deia, amb una volta menor perfecta, però al Tour potser això no fa tanta gràcia. Però bueno, jo crec que per l'espectador això és superinteressant. El problema és això, que al igual un dels grans favorits pot dir del Tour per un dia d'Esterrato. Depèn de com estiguin els trams, que no tinc ni idea. Com ho veieu? Són 14 trams, és heavy. Sí, sí. Jo crec que tampoc han de ser molt llargs, però... No, la majoria Molt bé. són de... No n'hi ha... El més llarg que són 300 metres. És que no sé on ho marca. Diu En que total el són és de 32 quilòmetres. 32, sí. I destacar que n'hi ha 6 al tram final, que vull dir, hi ha aquest pla i 6 al tram final, amb una mica de pujada, al final és bastant pla, però sí que hi ha una mica de desnivell, però bé, molt poc. Al final és bàsicament pla, però sí que de l'Esterrato i aquest tram també aquí al final que pot marcar una mica. No sé si Pogacar és un dels que ho podria intentar aquí, no? Com també s'havia especulat amb l'etapa de Llambordes en el seu moment fa 2 anys. Exacte, vull dir això, que comparat amb aquella vegada és potser una miqueta similar i no va dubtar en provar-ho. Sí, provar-ho jo Una crec cosa que ho m'agrada provarà. Digue, arriba. és que quasi bé totes les etapes segueixen la tònica de posar alguna cota bastant a l'inici. Que jo crec que és perquè Vingegaard, Pogacar, qui sigui, no acumuli mallots. Per donar També. premis escapades, Sí. jo crec que... Tot i que són petites, i al final Clar, s'acaben no. decidint els grans ascensos, però sí. Hi ha diverses etapes que, tot i ser alta muntanya, donen joc perquè no els guanyin ells, jo també crec, Vull dir que això, en aquest sentit, està bé. Això era etapa 9, etapa de diumenge, i llavors dilluns hi ha etapa de descans. Les grans voltes estan agafant bastant aquesta fórmula últimament, s'estan bastant unificant en aquest sentit. Ens en anem a dimarts, és aquesta etapa també plana, que a priori és una mica escarpadeta, però jo crec que ha d'acabar l'esprint, tot i que havia algun lloc que he vist que pot ser que influeixi el vent, que hi puguin haver ventalls. L'etapa 11 és aquesta ja sí que és etapa també per tenir apuntada, 4.350 desnivell, 211 de distància, evidentment etapa de muntanya, i especialment és un desnivell que és com una gota malaia, jo crec, no? Que ho has fet desnivell perquè és bastant pujar i baixa escarpat, i al final sí que acumula tota aquesta duresa, en quedaran diversos ports, coronant a 2 de meta, no es compta com a cota on coronen, però sí que es corona a 2 de meta, i pot ser una etapa interessant, una etapa que pilli desprevinguda més d'un, perquè és això, ja té aquesta part d'escarpada al principi i al final amb aquest ascens, amb aquests ascensos que s'encadenen,
amb aquesta bonificació aquí amb aquest de segona i amb aquest de primera, vull dir que aquesta també pot tenir la seva gràcia, Sí, està una mica això, més concentrat al final, però bueno, també portaran quilòmetres perquè sí, és l'etapa més llarga del Tour, però no li va faltar gaire, 211 quilòmetres. I aquest encadenat al final sí que no hi ha cap pujada excessivament llarga, però sí que pot donar, jo crec que dies, algun moviment que no sigui en la pujada final, perquè són 3 quilòmetres i mig, arriba al 6%, i potser en aquesta pujada final on hi ha la bonificació, que potser algú es pugui moure i aprofitar la baixada i la següent pujada final per obrir una mica de forat, jo crec que no està malament. És la segona etapa més llarga, la primera és la tercera, que és la que acaba a Turí, que és etapa plana, és la de dilluns entrant. Per tant, és... Sí. Ribaders. És una zona aquesta de... És just al centre de França, que és, bueno, si recordeu, és la zona de l'any passat del Puy de Dôme, tota la zona de l'Auvergne, que és una zona que havia sigut volcànica antigament, i que les cotes són molt dretes. De fet, hi ha un port de primera camuflat per aquí al mig que ni es veu, i jo crec que pot donar bastant joc, pot ser bastant xula aquesta etapa. A més, és molt maco, el tomb està verd, allò, per tant no serà aquell rostoll i sacarral malparit, pot ser xulo. I aquesta, si no volen fer fumada, donarà tant joc per l'etapa, que jo crec que hi pot haver lluita per l'etapa, com per la general. Alguns segonets poden haver-hi. Etapa 12, dijous 11, 200 de la longitud, 2.200 de desnivell, tot i que també la marquen de plana. Una vegada més hi ha aquesta mica de puja i baixa en aquest tram final, però bé, jo crec que a priori aquí tampoc hi ha d'haver problemes pels sprinters, no? També no crec que hi hagi gaire problema, hi ha alguna mica no sé, igual hi ha alguna sorpresa amb aquest final que és una mica escarpat, però jo crec que no és suficient perquè no ho controlen els equips dels sprinters, no? L'etapa 13 és aquesta, que és una mica més del mateix. Aquí també veiem aquestes cotes al final que ens les marquen, que aquí potser sí que poden fer donar una mica la sorpresa, però aquesta també la donem per sprint, o com ho veieu? Jo crec que sí. Sí, no? I llavors aquesta és l'etapa final a Pau i seguim a l'etapa final al Pla d'Adet, que és una de les etapes també importants d'aquest Tour de França. A l'inici és pla, tot i que tendeix a la pujada, però llavors encadena Tourmalet en sisè i el Pla d'Adet, que és 2 categories, és a dir, 2 os categories en aquesta etapa, que és una de les etapes que el Lluís també ficarà com a etapa reines. I el que és curiós és que crec que és el primer final anal de tot el Tour, arriba a l'etapa 14. N'hi havia algun que s'hi costava, però crec que és el primer final anal. Aquí és més de 4.000 de desnivell, acumulats en 151 quilòmetres, i per tant també etapa molt a tenir en compte. A més, és l'etapa del dissabte 13. Com ho veieu? Jo el que veig anava a dir que porten bastants anys fent unes etapes dels Pirineus així, més d'alta muntanya com aquesta, que voten la meitat de l'etapa al principi tot pla, i llavors arriba a meitat d'etapa i un encadenat de 2 o 3 ports, com és en aquest cas, de categoria i una segona. Però recordo també crec que va ser fa 2 anys, que hi va haver l'etapa de Tourmalet i l'Utardident, i el dia abans, no sé si va haver-hi algun altre també, que era gairebé igual. La meitat plana, sí, llavors era la que anaven al portet, que el mateix feien Sant Larí, feien no sé quin més, i el portet, i al final, si acumules la duresa en la part final, doncs mira, els primers quilòmetres perquè es discuti una mica l'escapada i a veure qui és capaç de ficar-s'hi. Però jo crec que l'etapa interessant, que el Tourmalet ja ben d'hora ja pot fer mal per deixar el pilot amb poques unitats i que llavors fins al final s'acabin de fotre d'hòsties. Aquesta és una etapa important, però no sé si pot també ser important la següent, és a dir, s'encadenaran 2 etapes superimportants en dissabte i diumenge. No sé si el que dèiem abans de bloquejar, pot fer que aquesta etapa que sigui tan dura també s'agafi una mica més de cautela i simplement es fiqui ritme i no s'intentin grans coses, perquè la següent és aquesta etapa, que és la de diumenge, que a més és el dia 14, la Festa Nacional de França, en final en Plató de Vell. Veiem a prop de 200 quilòmetres, 4.800 metres de desnivell, que és una bona borrada, i veiem que aquí al principi, a diferència de l'altre, s'acumulen 3 cotes. De fet, comença pujant amb bastanta mala folla,
i llavors tenim 2 cotes més de primera. Després sí que hi ha aquest tram pla, llavors aquest ascens de primera amb un doble pic corrent aquí, i llavors sí que baixant hi ha poc pla per finalment acabar a Plató de Vell, que és un d'aquests ports també mítics de 16 km a l'11%, i per tant etapa importantíssima també, amb 4 primeres i 11 categoria. I aquell dia assenyalat pels que som una mica friquis del deport en general, perquè hi ha aquest llamp d'etapa, hi ha final de l'Eurocopa, final de Copa Amèrica i final de Wimbledon. I francesos borratxíssims. Sí, correcte. Francesos molt borratxos. Crec que l'Eurocopa que va guanyar la del gol del Torres, crec que també hi havia etapa del Tour important, perquè em recordo ben bé estar tornant escoltant la victòria d'Espanya. O sigui que ara que ho has dit ja he caigut, és veritat. Però sí, dia important. Esperem que no jugui França, o que jugui França i així hi hagi menys francesos. Ja anem malament. Amb què? Amb lo del gol d'Espanya? Què? L'etapa com la veieu? Va ser el 29 de juny del 2008. Anava a dir, m'hi sobren una mica de quilòmetres, bueno, sobren una mica de quilòmetres plans aquí al mig, perquè aquesta arrencada té bona pinta, vull dir, el Pérez surt ja a peu de sortida Déu-n'hi-do, i llavors l'encadenat de Mente i Portet està bé. Però bueno, llavors sí que et queda aquest tram una mica més descafeinat, que si algú, lo típic, talla algun grupet de favorits a davant i llavors acaben esperant per reagrupar-se durant l'etapa, però és el que dèiem al final, 200 quilòmetres gairebé, acostant-se als 5.000 metres de desnivell. Sí. Amb l'etapa del dia abans, si hi ha hagut una mica de desgast també es notarà, i a final de setmana a veure si... El dia següent és dia de descans, que pot animar algú. Riu. Aleix anava estorrat. Va ser... Sí, no? Sí. A l'igual és l'altre, n'han guanyat 2, no? A l'igual és l'altre. No, el Mundial crec que no. Però bueno, és igual. La següent, com deies, etapa de descans és dilluns 15. Dimarts 16 tenim aquesta... dimarts 16. Dimarts 16 tenim l'etapa 16, que és aquesta que a priori també ha d'acabar l'esprint, a no ser que hi hagi ventalls i el vent tingui alguna influència. Aquesta és etapa important de muntanya, l'etapa 17 ja. L'última etapa és bastant interessant, jo crec, l'última setmana, ara que ho miro en perspectiva. Que es ve 3.000 de desnivell amb 180 de distància. En aquest cas, sí, com dèiem abans, acumulant al final, no és tan desnivell com la que comentàvem abans, però sí que és important. I venint d'etapa de descans, tant pot ser que afecti en negatiu com en positiu, com ho veieu. El dia després de descans... Jo crec que per la general no ha de passar gaire res. Sí. Però pot ser que guanyi l'escapada, jo crec, aquí. Sí, per escapada o per... Aquí sí que mallot de muntanya. Aquí sí que ja hi haurà una mica de merder. És això, sobretot s'encadenen aquests 340 d'etapa, final anal, però jo crec que és això, més per l'escapada, com a molt, si algú vol intentar-ho al final de la general, però no crec que intenti ningú cap gesta històrica aquí. També depèn de com s'arribi, evidentment, perquè sempre fem especulacions i al final sempre passa el que passa, però bé. Etapa 18, dijous, 3.100 de desnivell, mitja muntanya, 180 de distància. Aquesta és etapa típica de mitja muntanya, si diuen mitja muntanya és aquesta la definició, ideal per a les escapades, és això, ja torna a ser als Alps, i bé, jo crec que aquesta també torna a ser per escapada i per la general res de res, no? Jo no crec, sí que l'etapa per la victòria d'etapa pot ser interessant perquè el perfil està prou bé. I, no sé, pot ser el típic dia d'escapada amb Van Aert, Van der Poel, Pedersen i companyia o alguna cosa així, i que la victòria d'etapa pot estar bé, però per de cara a la general m'estranyaria bastant que hi hagués algun moviment. Passem doncs a la següent, que la següent sí que pot ser bastant més important pel que fa a la general. No arriba als 150, és bastant curteta, però 4.400 de desnivell, per tant és una cosa important com veieu aquí. 2 categoria, final a Isola 2000
que és de primera, però que també té la seva importància. Aquí el que dèiem, 2.800 d'altitud, que és el que dèiem, el que es disputava abans al cim més alt del Tour. Sí que hi ha al principi que és pla o una mica de puja i baixa, però llavors no hi ha pràcticament pla. Les baixades són bastant llargues, a part perquè les pujades també ho són, bàsicament, una cosa porta l'altra. I, per tant, és una al·licient més, això, no? Que no hi hagi gaire pla. Els dos ascensos espacials sí que són molt llargs, sobretot Bonet, 24, però sí que és veritat que estan potser massa lluny, massa separats entre si i sobretot separats amb el final, no? Que amb el tema de les baixades tot plegat pot ser que hi hagi reagrupament. Però bé, com ho veieu? Aquesta ho he vist ara també i 31 anys després es torna a la del duel del Rominger Indurain. Van acabar a Isola, no hi han tornat més. I aquí jo crec que també seré, perquè al mig, no sé on. Perico Puertos ja ho veurem aquí, Comença a fer bola. Amb una moto. A mi m'agrada aquesta. O sigui, etapa molt del Tour, baixades molt llargues. Sí. Pocs quilòmetres de vall. No em desagrada pas, Ara tornant-lo a revisar m'està agradant més del que em pensava. Sí que falta duresa per mi el recorregut, en general, però hi ha bastantes etapes diferents entre elles, hi ha bastant joc. Bueno, encara està prou bé. Sí, i al final jo crec que també una mica visualment sembla que estiguin molt lluny, però també al ser una etapa de 144 quilòmetres... Sí, també és veritat. No és el mateix l'espai que veus aquí entre un port i un altre que entre la que veuries en una etapa de 200 com les que veiem abans dels Pirineus. I a mi m'agrada bastant, perquè sí que són baixades llargues, però jo crec que la majoria seran de bona carretera, que es faran ràpides. I a veure, sí que segurament a la Bonet encara no veurem cap moviment definitiu, però sí que amb tota la duresa que té i amb els equips que porta la gent es poden veure ja seleccions importants i que llavors de cara a la pujada final la gent ja arribi una miqueta més rostida. El que també... Digues. Del cim de la Bonet, fins a Isola Pobla, que és on comença el port d'Isola 2000, hi ha ben bé 50 quilòmetres. 50 quilòmetres. Bueno, sí, una mica menys. Però, vull dir, serà una baixada de la Bonet, serà llarg, però jo crec que és això que dius tu, també, que bona carretera. I finals d'anal li comencen a fer falta ja, perquè és el que dèiem abans. Estem pocs. Sí, no n'hi ha gaires, això sí que és veritat. Avancem a l'etapa 20, l'última abans de la crono final, etapa també superimportant de muntanya, 4.600 de desnivell, i el que dèiem abans, etapes curtes, acumulats en 133 quilòmetres. I és aquesta. Veiem amb 3 primera, un segon al principi, i aquest sí que, igual que la d'abans, no hi ha gaire pla. Jo diria que no n'hi ha pràcticament, són tot pujades i baixades. Al principi és una mica més benèvol, però poqueta cosa. El darrer port és superconstant, l'he vist per separat i és superconstant tota l'estona. Jo crec que aquesta etapa és també duríssima, aquesta sí que també és de les importants. I aquí, encara que hi hagi la crono l'endemà, jo crec que la general, si està ajustada, pot haver un moviment important, Que hauran pel seu propi pes. El poble Turini són 20 quilòmetres, com aquell qui diu, i els últims 12 és una bestiesa. I la Collol també és una bestiesa. Sí. L'únic, una mica així a nivell diferent de l'etapa anterior, que són 3 ports de més de 2.000 metres cada un, ja ho hem dit, no 2.800 la Bonet, però els altres dos també es corona 2.100 gairebé, i llavors l'endemà surten de Niça des de la costa, que no sé si llavors ells també, al final amb aquests nivells que estan competint amb tantes diferències d'alçada no, però el que és l'etapa, jo penso que realment, i aquesta encara és més exagerat perquè 130 quilòmetres encara són menys. Sí. Realment aquest encadenat és poder encara més seguit que el que hem vist en qualsevol etapa d'aquestes i que ni un metre de pla, vull dir, terreny per fer mal i per emboscades i per fotre alguna escapada perquè ja surts gairebé encarant el primer port, jo crec que si algú vol provar alguna cosa a la desesperada, el terreny li tenen picat.
M'està acabant agradant, el recorregut del Tour, més del que d'això. Insisteix que falta duresa, però està guai. Última etapa, no sé si volies dir alguna cosa, Riba, o... Jo he comentat l'última etapa, que és, com dèiem, la crono, en aquest cas prop de 38 quilòmetres, 650 de desnivell, aquesta sí que hi ha una mica més de desnivell, però tampoc és gran cosa. Ens marquen aquesta cota, però bé, jo crec que tampoc és molt llarga i fins i tot segur un especialista ho vol intentar, se la pot emportar. Si tenim Evenepoel aquí també és ideal per ell, si ho tenim, vull dir, si ha arribat fins a aquestes altures de la pel·lícula, que ara ho comentarem, però bé, crono també interessants, a diferència d'altres ocasions l'acumulat de desnivell està al principi, a la primera part, fins aquí aquest segon intermig, i després ja baixa i planeja, però bé. El que sí que marca és que, bueno, el web del Tour no ho posa, però Cycling sí, és que el segon punt cronometrat, el Col d'Es aquest, és 1,6 km al 8,8%. I és un bon mur aquí entremig, que pot donar bastant joc, això. I més, jo crec que està molt imposat el d'això. No, el de després, el segon punt. És que, vale, és que aquí no... Vale, com que aquí només marca els ports, aquí no això, però vale. El segon. Aquest, doncs, és 1,6 km al 8,8. Aquest primer és aquests 8,2 al 5,7, que també jo crec que pot donar més joc que aquest segon. Sí, al final és això que dèiem, a vegades en fiquen un per ficar, però bé. Però sí que és veritat que aquest segon vens amb l'acumulat de tota la pujada i no sé on el compten, però també vens pujant tota l'estona. Jo anava a dir que, no sé ara aquesta baixada ben bé si és alguna que comparteixen en l'arribada a la París-Niça, perquè crec que també el Col d'Es el solen pujar bastant al final. Em sona haver-ho vist jo recordo que hi ha bastantes baixades per aquestes carreteres que tenen tela, que baixar amb la bici de crono la cabra, el mateix que una crono com la que veiem a la primera setmana, molt més per especialistes amb trams de carretera superrectes o molt senzilles, que no sé fins a quin punt el tenir tot aquest tram de pujada i la posterior baixada, si hi haurà gent que potser opti per anar amb la bici convencional o com anirà la cosa. Jo no crec que tant, però sí que s'hauria de prendre en precaució i al minut 45 del directe guardarem aquest tall per quan comenci a haver caigudes el traurem. Ja lo predijo a peu de port. Comentem, si us sembla, la participació que hi ha en aquest tour. Repassem una mica els equips per sobre. Per cert, acabo de descobrir que el souvenir d'Henri de Grand sempre és el dalt de Galibier, si és la ruta, encara que no sigui el més alt. Hòstia, veus? Quins ganduls. És bastant... No sé si li té gaire sentit. Bueno, no sé, suposo perquè ho han fet sempre, no? El sentit és aquest. Però bé, és curiós, si més no. Gràcies per la informació. Sort en tenim de la gent que s'informa. Tourmalet també en donen un. Hi ha un monument a aquest senyor allà dalt. Vale. Vale. El souvenir Jacques Godet, crec que és el Tourmalet. Vale. La botigueta. Doncs no sé això. Doncs això sí que fàcil. Hòstia, munten un tinglado divertit. La típica estàtua del ciclista del Tourmalet, a l'hivern la baixen i un dia de maig que la pugen i munten verbena per pujar fins a... Verbena. La pugen amb un cotxe i banda i xaranga allà i vinga tota gent a darrere amb la bici. Els entrompats van. Repassem res, una mica per sobre els equips, amb el Jumbo, joder, 26 del 6, 26 del 6. El Visma Lease Bike, que evidentment arriba marcat per les baixes que ha tingut tota la temporada i especialment per la baixa, entre cometes, l'última hora de Sepp Kuss, que bé, que ha sigut baixa no només perquè encara no estava recuperat del Covid, sinó perquè evidentment no havia pogut entrenar des de la Dauphiné, que no havia pogut entrenar en cap dia al 100% i per tant hauria arribat en un mal estat de forma segurament i han preferit no jugar-se-la i anar amb algú altre que també pugui aportar, que bé, que és Barlement, que veurem si porta alguna cosa. Però bé, com veieu el bloc del Visma, en qualsevol cas Jorgenson tindrà molt més pes, més enllà del que pugui tenir també Wout van Aert. Jo crec que, evidentment, la baixa de Kuss és una baixa sensible, perquè ara veurem que tant els equips rivals van amb grans alineacions i jo crec que aquest trident que feien una mica Jorgenson, Kuss i Vingegaard de cara a la muntanya, doncs sí que perds una de les tres potes.
Tot i així no deixa de ser un equipàs, jo penso, perquè Sí. tens Van Aert, que veurem com arriba, però a priori qualsevol tipus de terreny sabem que rendirà. De cara a la muntanya, tens Vingegaard i està molt bé, Jorgenson, que, bueno, si Vingegaard no està a l'alçada, Jorgenson estarà allà donant el callo, potser no al nivell de Pogacar, però si més no ja ha demostrat que el nivell de Roglic i Benepul pot estar-hi. I llavors la resta de corredors, jo què sé, no m'estranyaria gens veure Traknik deixant a la meitat del pilot a la pujada del Galibier i tota la gent flipant o alguna cosa així. Sí, aquest any ha tingut alguna exhibició. Sí, vull dir, el típic corredor que fot el motoret i... Sí, que tal l'hem vist al principi de temporada, no sé ara com estarà, però al principi de temporada estava bé. Ribadés, perdó. El Kelderman està bastant bé. Ha fet bon Tour de Suïssa, jo crec que ha corregut molt poc. Jo crec que no és tan dramàtic, com diuen alguns a l'equip del Bisma. No. Decathlon aposta aquest any per Fèlix Gall com a líder, no hi ha O'Connor aquest any, i Sam Bennett com a sprinter, que l'any passat, si no recordo malament, no hi era, o almenys no se'l va veure gaire. El que passa que no sé si comparat amb el que és el Decathlon aquest any, que és un dels equips que està parlant bastant, no sé si li falta una mica d'equip que l'acompanyi, Fèlix Gall, és l'únic que potser diria. Gall el tiraran allà, que rasqui un top 10 i... Sí, però s'ho farà sol, vull dir, no tindrà gaire... Sí, aviam. Ara estem al segon equip, però el que et diria és que tot el que no sigui Bisma, Ineos, UAE, portar equip no et serveix de res, tampoc. També és veritat. Perquè la cursa la faran uns altres sí. I serà Fèlix Gall que arribada a l'hora haurà d'intentar o perdre el menys temps possible o agafar una roda bona i a partir d'allà anar tibant, però val més la pena això, posar, jo què sé, un parell de corredors amb Sant Bennett, a veure si rasca alguna victòria d'etapa, posar-li un bon tren d'esprint, o buscar alguna victòria així amb Nance Peters o alguna cosa des de l'escapada. Sí, ara et diu, evidentment, no, les tàctiques de l'Ineos que no entendrà ningú a última hora. Sí. Però el que diu, sempre quedarà... A nivell d'equip, és que avui ja repassarem els que hi ha, però la majoria d'equips no et val la pena portar 2 o 3 corredors de cara a la muntanya a ajudar el teu líder. És el que diu la Fonco, que sempre els queda l'Ineos per posar-se a tirar quan no calgui, tot i que aquest any han fet alguna cosa, m'ha sentit, almenys ho ha semblat, que algun dia han intentat fer alguna cosa. L'Alpe si ens repeteix doble Van der Poel-Philipsen pels sprints, Van der Poel per caça-etapes, a veure si se'l veu una mica més que l'any passat, perquè l'any passat va ser clau per llançar Philipsen, però per etapes no se'l va veure tant, i Craig Andersen també és un dels altres noms que pot ser important per l'Alpe per caça-etapes, aquí sí que per la gent el res de res. No sé si voleu alguna cosa sobre Van der Poel o que no espereu, ens guardem per la tier list. De cara a l'Alpecin ben enfocat, i van a el que saben fer bé. Aquest any a nivell de clàssiques els ha estat anant de puta mare i segueixen amb aquesta línia. Jo el que dic, sí que jo crec que hi ha 4 o 5 etapes que Van der Poel pot fer-ho bé perquè hem vist això molt recorregut amb alguna cota així final, que realment si està participatiu el podem veure. Llavors una altra cosa és que s'emporti a les etapes. Això ja és difícil, però si més no que ja m'ha ficat amb escapades, proposant i a veure si dona una mica d'espectacle. Que no faci els Jocs Olímpics en bicicleta, en muntanya aquest any. Bueno, és que passa tot, ja ho sabem. Arkea té de mar pels sprints i noms interessants com Rodríguez i García Pierna, però bueno, crec que passaran bastant desapercebuts aquest Tour. L'Astana és un equip fet al voltant bastant de Mark Cavendish, amb Morkov al seu costat i també com s'es vol. No se l'hem ficat a la tier list o no, el Cavendish, Lluís? Sí, evidentment. Doncs ja ens ho guardem per després, a veure si ja farem l'aposta després si fer el 35 o no. Jo crec que el Bahrain Victorious és un equiparro, perquè tens Bauhaus, tens Puls per la muntanya per les etapes, tens Morik per etapes, tens Jahey per la muntanya per les etapes, i aquest lideratge doble, jo crec que Pello Bilbao, i Buitrago, jo crec que Bilbao és el líder, però Buitrago serà segona espasa. Hi ha gent que fica Buitrago per davant, però crec que Bilbao, encara que no vulgui jugar a generals,
ha demostrat més de moment que Buitrago és el primer Tour que fa, i bé, crec que el Bahrain serà un dels equips que també donaran de parlar. Jo el que crec és que pot ser que potser Buitrago vagi més amb la mentalitat de centrar-se en general i per culpa d'això, entre cometes, el Pello Bilbao tingui una mica més de llibertat i acabi superant... Bueno, que de fet l'any passat no sé si va fer un top 15 o alguna així, que ho vam comentar, i sense haver fet una general com a tal. I el vam veure que va guanyar etapa escapat, diversos dies intentant-ho, i al final, estan ficat en cursa, hem vist que per la qualitat que té sempre activa bé, i jo penso això, que potser en algun dia això, ficar-se en alguna escapada i intentar guanyar alguna etapa, poder recuperar temps, i com que la resta de dies, per com puja, tampoc és que perdi minutades, pot acabar fent millor general que Buitrago, que sí que el veig més limitat perquè no té aquesta habilitat del Pello per ficar-se amb escapades i per ser el dia que toca i acabar de rematar, i que potser se centri massa i llavors acabi perdent temps cada dia Bueno, el veurem a la muntanya, jo crec, però llavors això, depèn de quines etapes, estarà més desaparegut i pot ser un partit de temps, sí. Al vora, el que també volia comentar és el canvi d'equipació i canvi d'esponsor. Ja s'havia anunciat que es diria pel Tour, i és el Red Bull Bora Hansgrohe. A partir d'ara, Red Bull, ningú més li dirà Bora Hansgrohe a aquest equip. Igual que li passa amb el Visma, que en general es diu Visma i no Visma els de Bike, encara que... I tants altres equips que han unificat amb algun xat d'aquests de premsa. Sí, el DSM van fer un d'això per al xat de premsa, que Déu-n'hi-do, perquè clar, el nom d'ara, aquest nom, doncs si has dit aquest nom potser et veu nictus, i clar, és normal que es simplifiquen les coses. Però en qualsevol cas, xulo, no? Per això a mi m'ha agradat, Sí, a mi la bici m'ha agradat moltíssim, més que el mallot. La bici, i mires la publicació de Velon CC, la segona foto, una cosa així, una bici blanca, en blau, molt, molt, molt guapa. Sí, tenen... Bueno, en general del Bora els últims anys també és xulo. I bé, tenen bon gust. I pel que fa a l'equip, què dir, no? Fet al voltant de Roglic, sobretot amb Hill i Blasov, que és la dupla aquesta que ja han vingut provant ara darrerament i que ha donat bons resultats. Blasov, si està lluitant com ha lluitat ara amb aquesta última volta per etapes, serà un gregari top per Primož Roglic. Inclús estaria inclús per lluitar en top 10 Blasov, però clar, haurà de gastar molt. I llavors tenen bastants ciclistes que etapes com Jungels, Dens, Haller o Sobreros, que tots inclús Van Poppel, tot i que veig que és complicat amb alguna arribada ràpida, però bé, bon equip, ara també. És molt bon equip. Sí, molt bo. Bueno, jo crec que ja confirma aquesta tendència que fa molt que venim dient, no? Des de que havien fitxat a Sagan i era un equip molt centrat en clàssiques i van anar fent aquesta transició més cap a classificacions generals a base de corredors com Kamna, com Schachmann al principi, i amb el fitxatge ara de Roglic s'emporten ja un dels clars candidats a guanyar el Tour de França. Jo crec que l'han rodejat com necessiten. El Cofidis jo crec que, bé, poca cosa més a dir. Kokari i Martin, ja és una història que ja en sabem, Kokar no guanyarà cap etapa i Martin farà la de sempre. L'Education First arriba a part amb ciclistes que poden guanyar etapes, el que dèiem, el campió italià Bettiol, Hilly, Biseguer, Poles, algun potser una mica més lluny, però bé, i amb l'incògnita Richard Carapaz, no? Que és el dubte de quin serà el seu rendiment. Sabem del que és capaç, però els darrers anys ha estat molt lluny. Sí, de fet, jo ara mateix et diria que des de la caiguda de l'any passat del Tour, que tampoc recordo cap classificació així que he fet, jo que sé, una Itzúlia o una París-Niça que diguis, hòstia, doncs ha estat per allà, és que ni això recordo. Bueno, des de l'hora ha fet poc també, jo crec, Sí, no sé quines curses ha pogut. Va quedar segon al Tour de Colòmbia. Hòstia, imagina't, no va ni guanyar-lo. Va guanyar Rodrigo Contreras. Des del 21 ha fet molt poca cosa, que el 21 és quan guanya l'Or i el Tour de Suïssa, i
Bueno, Volta a Espanya del 22 té tres etapes, però ja queda bastant lluny, això. I el 23 guanya els Alps Marítims, però bé. Poqueta cosa per Carapaz. El Groupama, Godú i Kyung per veure les cronos i veure alguna altra arribada, i Eleni Martínez, que és una incògnita, jo també crec que és una incògnita sobre el rendiment, i Godú veurem si està al nivell d'estar lluitant per algun top. Ho veig complicat, però bé. Jo també ho veig. A mi m'agradaria, ens agradaria, ens sembla que som bastant de Godú aquí, però bé. A l'Ineo sí que també, parlant d'equiparros, això sí que és un equiparro, perquè tens un... El líder és Carlos Rodríguez, sense cap mena de dubte. Thomas, no sé si ho ha dit o es comenta que anirà a treballar, Pidcock també anirà a treballar, i Egan Bernal... No diuen conya, ens sembla que ho ha dit, però llavors ja ho veurem. Però Pidcock anirà per caça etapes, però no anirà per general, no farà general. Jo crec que ho han decidit i ja està, perquè no... Jo crec que l'any passat ja va quedar clar que... Sí, perquè al principi anaven amb Pidcock de líder i la carretera el va posar al lloc i... Si entra un altre any amb el mateix serà un error, vull dir... Pidcock a treballar, se n'en riuen, també és veritat, que potser soc molt optimista. Digues, Lluís, perdona'm. Jo per això anirà a estirar cames. Correcte, que anirà més una mica a fer la seva. Això sí. Si té alguna etapa com la de l'Abduez, doncs, hòstia, de fotre's amb alguna escapada i a la resta de dies doncs, deixar-se anar per tenir marge i una mica més com a esperit lliure, jo crec. I Bernal jo crec que també Bernal jo crec que sí que anirà a treballar, però també tindrà llibertat. I serà guai veure-ho, perquè arriba en molt bona forma i també estarà bé. Però bueno, aquí parlo. Doble espectacle a mountain bike i fa les Olimpiades de mountain bike. I no fotrà absolutament res. Farà preparació em sembla que farà. A l'Intermarché, també, com tants altres equips, repeteixen la fórmula, un líder, que és Luis Menges, i un sprinter, que és Girmay, i els altres... Zimmermann també serà interessant, i Teunissen que pot guanyar, o pot intentar alguna etapa, però guanyar jo crec que està lluny, però bé. El líder del Trek, aquí tenen Ciccone i Verona, en principi, evidentment, Ciccone és el líder, no sé si aniran per la general, igual se'n van directament a buscar el mallot de la muntanya, amb Ciccone, sí, i Verona, al igual que segona etapa de muntanya, tot i que l'hem vist una mica lluny, jo crec, i llavors tenen gent com Pedersen i Scoggins, per exemple, a partir d'alguns, que també poden caçar, i Stuyven, que també poden caçar etapa. El Movistar arriba amb Mas, i llavors un equip poc per Mas, jo crec, és a dir, és més un equip que pugui anar a buscar etapes, Lazcano, Aramburu, amb Gaviria amb els sprints, tot i amb el veig lluny, Mulberger sí que pot ajudar també més a Mas, però és que també ho veig complicat. Crec que Mas està bastant sol amb aquest equip, però bé, és el que dèiem abans, segurament tampoc els hi fa falta. Lazcano intentarà fer un top 15, top 10 a la general o provarà alguna etapa? No crec, Jo crec que no. És el Tour, La dia del Finer va estar molt bé, però sent el Tour, una etapa al Tour sí que val més que el top 14. I se li poden fer llarg les 3 setmanes, jo crec també. El Soudal és un dels altres equips a tenir en compte, evidentment, per Renko Evenepoel, escudat per Mikel Landa, però també per Jan Hirt. Tenim Pedersen també i Moscon, que és més incògnita, però bé, que poden buscar a sorprendre algun dia. I bé, ara ja farem la tier list i ja ficarem al seu lloc a Evenepoel, però bueno, en qualsevol cas aquí sí que hi ha líder clar, ara ho comentarem. Sí, exacte, quan no arriba d'això. Aquí tenim el DSM amb Jacobsen com a clar favorit a guanyar etapes, que tindrà John Degenkolb de llançador, en Romain Bardet per la general, i amb Oscar Only, que veurem, perquè està en molt bon estat de forma. Jo crec que per la general és complicat, perquè a més anar amb Bardet ho veig més complicat, però pot ser que Oscar Only li doni llibertat per algunes etapes. I tampoc crec que el facin treballar, perquè el que dèiem abans, al final hi haurà 2 o 3 equips treballant i no farà falta. El Jayco també tenen la doble aquesta de Sprinter, que és Groenewegen i Yates per la general, però també hi ha Chris Harper, que també pot ser interessant veure quin paper té per la general. Tenen etapes com Joe Jensen, Matthews i Mezgec, però Mezgec jo crec que ja
Quina edat deu tenir Luka Medvedev? Més de 35. treballar. Jo crec que ara ja té una cara de xapant que no se l'aguanta. I bé, però bueno, també el resum és aquest, de treballar o d'anar a buscar bidons, poc més. A l'UAE i a l'UAE, digue'm, perdó. Però Groningen ve de guanyar el campionat d'Holanda. Sí. Dels Països Baixos. Com va guanyar l'esprint a Olaf Koch. Sí, estic veient que hi ha prou un nòmina guai de sprinters, al final igual reduirà els 2 o 3, però bueno, jo crec que està bastant la porta oberta. I a l'UAE, que si hem dit que hi ha equipar-los, l'UAE és un dels equips més top que hem vist mai segurament. Si més no pensant en ferro per la muntanya, perquè Pogacar té Ayuso, té Almeida, té Yates, té Soler, aquí hi ha Tim Wellens i Polit per etapes, i també Sivakov per la muntanya per ajudar a Pogacar. És una autèntica borrada. La meva iaia guanyaria un Tour amb aquest equip, quasi bé, perquè és broma, no treuen cap mèrit a Pogacar quan el guanyi, però realment altres vegades que hem dit que Pogacar l'UAE potser falta equip, ara no passarà això. Llavors ja veurem a la carrera si els veu més o menys, però... Ara veurem si li sobra equip. Sí, això també pot ser, però bé, una bestiesa. Sí. Ara que dius això de si era el millor equip de la història, a nivell de punts UCI dels corredors, ho és. Sí? L'altre dia crec que vaig veure, bueno, almenys algú va posar a Twitter, si ho havia inventat o no, però posava en plan el màxim de números de punts UCI per corredors dels diferents equips de la història. Hi havia el UAE d'aquest any, llavors sortia, no sé, el Visma del 2022, amb el top 10 així, hi havia que crec que 3 Vismes, algun Ineos i llavors algun equip una mica més. Però és que vols dir que algun equip, posant tot el ferro que té, encara que no ho porti, pot fer un millor equip que això? No, evidentment que no. A nivell de punts, perquè, jo què sé, Yates i Almeida et venen de fer 1 i 2 a Tour de Suïssa. Yates ve del podi del Tour de l'any passat. Sí. L'altre fa el podi a la Vuelta. Bueno, Pogacar que guanya totes les clàssiques. Si no, el Tim Wellens també et va guanyant clar. Bueno, és que al final un o altre sempre guanya. Si no, ara el problema és que hauran de demostrar, i si no són, no només si no guanyen el Tour, si no són protagonistes, per mi serà una mica decepció, perquè és el que dic, han d'estar davant sempre, clar. Tinguin el mallot groc, el blanc o el que sigui. Han d'estar davant sempre per mi. A les típiques escapades que deies, hòstia, no sé, l'any passat l'UAE ficarà algun corredor a l'escapada, un McNulty, un Rafa Maica, aquest any si vols ficar algú a l'escapada, o és el Soler o ja és Ayuso, Almeida, sí. Aquí és quan llavors es mourà tot el galliner i veurem si realment això, si proposen o si fan jo suposo que un tren tipus Sky. Sí, jo crec que serà més això, fa la pinta. Tot i que més cap al final, quan ja hagin perdut temps i es puguin donar llibertat, doncs aquestes escapades que agafen 10 minuts i que llavors ens intenten connectar per darrere, això potser sí, però bé, d'entrada serà un trenet, jo crec. Res, ja per rematar els equips, Israel... no sé si voleu comentar algun nom, però jo cap dels noms que porten no li veig cap opció. Aquí sí que tenim... Digues. Sí, després d'haver vist el Piner, que va fer podi, aviam si és capaç de fer... Clar, però és el dubte. Ja no et dic una general, perquè és molt llarg, però aviam si... Sí, una general no. Alguna etapa, si ficar-se amb escapades, alguna etapa així d'aquesta de muntanya que ens sorprengui a tothom i aviam què és capaç de fer. L'1X amb el gran Magnus Cort, que segurament que intentarà alguna etapa, però també Odd Christian Eiking o Christoph, que està una mica més lluny. Tobias Johansson és un dels altres noms. Tota l'energia amb Burgodú, Kras, Turgis, els clàssics i poca cosa més. I a Lotto Destiny amb el gran nom d'Ernau Delay i també de Van Gils, però jo crec que Campenars està una mica lluny del nivell i jo sí que no el destacaria. Deliri campió de Bèlgica. Sí? No ho sabia. Ara també ho repassarem. Bueno, ho volia repassar, però igual també se'ns ha pegat el tema a sobre i ja ho veurem. Anem a la tier list, abans que sigui massa tard. La tier list que ha preparat el Lluís amb mallots del 2015 i que ara intentarem saber qui és qui. Comencem per lo gros, que és Pogacar i Vingegaard, i decidim qui fiquem a davant. Jo crec que els últims anys hem acabat optant, o almenys jo, pensant que guanyaria Pogacar, ho tenia molt clar, i els últims anys ha guanyat Vingegaard, i aquest any torno a pensar que guanyarà Pogacar, i ja veurem què passa. Com ho veieu?
Jo aposto per Pogačar. Jo també. Sí? Hi ha consens? Jo crec que és favorit, A més, segurament Home, també hi ha l'incògnita de la caiguda i tot plegat, Exacte, sí. que bé, que vulguis o no, també pot, bueno, al igual ara arriba bé i a les 3 setmanes anirà progressant. Jo crec que potser perdrà una mica al principi i pot anar progressant després, però clar, només que es tingui una mica, que arrossega una mica de lesió o el que sigui, ja serà complicat. Tercer en discòrdia, jo ho tinc clar, Carlos Rodríguez. Hòstia, no m'esperava aquesta. Perquè hem de destacar que hi ha Primo Roglic i Renko Benepul, que serien els dos altres favorits en aquest tercer lloc del podi, però jo, Primo, primer, que ja veurem si acaba, perquè el tema de les caigudes també és important, però acabi o no acabi, crec que algun dia pot llapar i pot perdre temps, i crec que Rodríguez arriba molt bé, ha anat de menys a més, i ja vam veure que va fer l'any passat, va tenir aquella caiguda que surt pels aires, però bé, jo crec que Rodríguez, no me'l comprareu, suposo, però bé, qui ficaria Jo el és que, tercer? no sé, ara diré la impopular opinió i no sé fins a quin punt veig a Vingar fent segon al Tour. Què vols dir? Que abans de fer segon plegarà? No, que no sé, tio, que no es trenca les cafoides. Que Ja. Que ets el pulmó que espanta, que Sí. Pogačar l'any passat fa segon al Tour a no sé pas quants minuts i el temps que va estar parat va poder fer rodillo. El Vingegaard va estar 3 setmanes ingressat a l'hospital. No sé jo si és la preparació adequada per... no ho sé. Jo crec que l'haurien de ficar, perquè també és no. raro no ficar-li, però clar. Sí, estic d'acord. Però no seré jo qui ragi del Bisma, ja és un precedent. Que... Segons les apostes, el segon és Vingegaard, el tercer bastant lluny ja és Roglic, Renko Benepul després és Adam Yates, després Juan Ayuso i després Carlos Rodríguez. Bueno, Ayuso, Rodríguez i Almeida estan als mateixos, a la mateixa escala. Que jo tinc molts dubtes entre Roglic i Yates, Perquè d'entrada diria, hòstia, bueno, Roglic, perquè és el tercer en discòrdia, però és que Yates... O sigui, Roglic no el ficarem tercer, això està clar, no? Jo sí, el ficaria tercer. Bueno, si fos un ciclista que sabigués anar amb bici amb les seves capacitats pulmonars, quedaria tercer. Però... És dir, que si jo dic Yates és cadascú un diferent, no? Sí, exacte. De desempatar el xat. Hem d'arribar a un consens. Sí, o... Bueno, jo puc arribar a comprar Roglic, si voleu, però... Jo Roglic, entre que porten bon equip i que, aviam, a la del Finès que l'últim dia hi ha el Primo, mai millor dit, però els altres dies l'hem vist, va guanyar 2 etapes amb el seu estil pancartasso a 500 metres. A veure quin és el primer capullo que diu els mallots, quan ho pengem a Twitter. A veure, ara aquí ficarem algun Ineos. Gol de Georgia contra Portugal, Aquest o aquest? Això, ara espavilem per anar a veure la jo veig abans que Carlos Rodríguez el Jorgenson. No posar per ordre, ara anar posant per ordenar-los. Per tenir candidats. Sí. Jorgenson i... qui més hauríem de posar aquí? Jo no hi tinc més candidats que aquests 3 per fer el top 5. Benepul... Jo crec que tampoc. No el defensaré ni jo aquesta vegada. Bueno, per fer el top 5, de fet, en sobra un aquí, ara que deixo. Sí. Jorgens, és que... Jo baixaria Yates i et compro Jorgenson quart a canvi de que em compris Yates sisè. Com ho veus? És que jo crec que anirà Yates per davant d'aquests dos, Yates per davant d'aquests dos? Jo tinc dubtes de si anirà per davant de Roglic. Riba, manifesta't. Hòstia, el Riba l'hem perdut, Sí. Merda. La bateria... No és el millor moment, Almeida el posarem a complidor, Lluís? Sí. No crec que guanyi etapa. No? Sí, no, és a dir, anava a dir que no sigui llavors que hi hagi la Tercera Guerra Mundial a dins de l'UAE. No crec. Molt complicat. Ayuso, creus que pot ser per alguna etapa o Ayuso... Jo crec que sent el primer Tour, complidor. No crec que no tingui d'entrada massa marge i llavors tampoc el veig ficant-se en una escapada i tirant de glons per guanyar. Riba, que havíem anat avançant, hem ficat un parell de complidors de l'UAE. Sí. Tu què ficaries de tercer, de quart, cinquè i sisè?
Jo, quart, Jorgensen, farà molt bon tour. I cinquè, Carlos Rodríguez, estic d'acord amb la tier list. Bueno, doncs comprem el quart del Lluís, em compro el meu cinquè i deixem el Yates aquí, va. Sí. És que m'atreviria a ficar-ho així si vols al revés, però és que jo crec que Carlos arriba bé. I és que... Jo crec que Rodríguez arriba bé. Que l'any passat el Yates, tio, es va passejar el tour, si no fos pels dos primers. Sí. Hi ha el factor Bernal, també, que jo la veig molt bé. Quina liada, Bernal. Fiquem tots els Ineos seguits. Jo en top 10 ve complicat. Puc comprar, però... Sí, però no sé, No sé si aguantarà les 3 setmanes, Jo a Bernal te'l compraria victòries d'etapa. Que s'hagi deixat minuts i algun dia tingui un bon dia, està en molt bon estat. I això, que les 3 setmanes no les aguanti, però per l'etapa m'ho compreu o què? Sí, pot ser. Vinga, va. Sí. Ara en Burú. Campió d'Espanya. Jo crec que Aramburu... Jo complidor ficaré, intentarà arrasar una victòria, no se l'emportarà i ja està, no? Sí. Alguna... Complidor que fer un top 5 al sprint. Roman va, decepció? Sí. Vas a ganar, vas a perder, Roman Bardet. Roman va. Aquest és Blasov, m'imagino? Aquest és, no, el Bennett. Ah, vale. Decepció. A casa. Blasov és aquest. Hòstia, que està a l'Estanal, cabron. Blasov complidor, Aquest ja el fiquem abans d'ara, perquè aquest jo crec que me'l comprareu. A Bennett, decepció, dieu? Jo sí. Jo crec que també, Això quedem molts cops. No espero gaire d'ell, ja no espero gaire d'ell, però bé. Hòstia, la perra gorda, Mark Cavendish. Victòries d'etapa. Hòstia. És que m'emociono només de pensar-ho, Diu que no. Bueno, si cauen tots els sprinters, potser sí, però... fiquem el complidor. Etapa 4, fora de control. L'aposta del Lluís és decepció. La victòria s'etapa al Riba i jo el ficaré... La mitjana és complidor. Jo crec que ho intentarà, però copet a l'esquena i... Tant de bo se l'emporti. Arriba el Galibier? És que aquesta l'altra, Parlant de perres gordes, ara que veia aquí també el Evenepoel. Decepció? Ho volies ficar tu, Lluís? No, jo victòries d'etapa. Sí? Vale, això sí, jo crec que sí. Victòries d'etapa, sí, no? barra ser un mallot de la muntanya... No, inclús pot estar al top 10, però bueno. Bueno, sí. No el podem ficar, sí. Però el top 10 així de rebot, de dir, bueno, ja he perdut opcions al podi, perdo temps, han caigut les escapades i vaig recuperant algú de temps i com que no vol la cosa, ni bé, però... Com a la volta l'any passat, que acaba fent el 10 o el 12. Sí. Què més? Guirmay, decepció? Sí. Sí que està clar. Porta molt mal any, no ha fet res, pobre. Qui més fiquem? Hindley, complidor? Hindley, complidor, jo crec. Sí. Supercomplidor. Aquest és l'Eni Martínez? Sí. No és Jordi Niño Polla. I aquest no sé si el ficaria a decepció, perquè al igual no farà gaire res, i al igual s'espera més del que pot fer, però bé. En aquest tour, dic, perquè no sé. Jo el veig com a complidor, Complidor. Jo crec que el podem comprar. Sí. Enric Mas, decepció? Sí. Hòstia, no has dubtat ni un segon, El mallot blanc de jove o alguna pot estar bé i pot estar picat. Enric Mas? No, el Leni. El mallot de jove. Mallot de calvo. Carapaz, decepció? Sí, no. Està donant el fàcil que es va ficant decepcions. David Godú... Bueno, espera't. Delay... Ja, és que és això. És d'on partim, no? Sí. Delay... Victòria d'etapa, Ja, és el dubte, No ho sé, És que són molt cares, el Tour. Una bèstia aquest tio, Lluís? Delay jo crec que pot rascar etapa, Vinga, va. Guillaume Martin, decepció? Jo és que sí. Què has dit? Complidor? Complidor què és? Complidor seria fer un top 10, Hauria de fer un top 10. Ficar-se a l'escapada el dia que arriben a 12 minuts. Complidor és complir les expectatives de lo que és ell, no? Clar. Complir per ell és una decepció de qualsevol. O la decepció seva és que vull dir, de la complidor, la decepció de Guillaume Martin, el llindar és molt fi.
Aquest tio del Jayco que fa així és el Groenewegen? Groenewegen, sí. Groenewegen. Jo crec que aquest rasca. Jo el ficaria complidor, no victòries d'etapa. Riba, desempates. Victòries d'etapa. Vinga. Qui més? Magnus. Jo crec que complidor. Complidor. En general, si vols també ficar el Johannessen, perquè l'1X jo crec que tots són bastant complidors, no? Complidor. Bona Sí. gent. Sí, bona gent, exacte, bona gent. Simpàtics. Aquest senyor el ficava victòries d'etapa, entenc? Philipsen. Sí, no? Una encama. Thomas complidor. Jo, per mi, decepció. Sí? Per què? Argumenta la teva Perquè resposta. crec que no és corredor de ser gregari. Ja, això és veritat, però això Quin any va ja ser? partim d'una decepció, més aviat. Va ser l'any que va guanyar el Bernal, que anava com a gregari i no el vam veure gairebé ni un dia fer un relleu. Ja, això és veritat, això és Esperava veritat. abans que es quedessin Sivakovs i companyia i estava com molt desconnectat. Com Això diu, també és quan va de veritat. líder ja es desentén de la cosa. Això És és un veritat. fenomen. A veure, jo ara per buscar gent pel top 10, per res no fiquem ningú. Jo, Godú i Yates els ficaria al top 10. Sí. No sé en quin ordre, però bueno, els hi posem. Raymond, Van Aert, Van Der Poel, jo ficaria Van Aert, victòries d'etapa, i Van Der Poel, decepció. La perra gorda, tu. Què? Complidor Van Der Poel? Guanyarà mitja etapa amb el Philipsen? És que jo crec que Van Der Poel és o victòria d'etapa o decepció. No hi ha... Clar, és que pot ser. Però bueno, si fa com l'any passat, que com a mínim tirava el Philipsen... No, per mi que... Ja, no és suficient, no és suficient. El Philipsen no és el que esperes d'ell, al Tour. Per mi, complidor seria guanyar la primera, anar de groc, òbviament, i fer-ne guanyar 3 al Philipsen. Per mi Fiquem això a és complidor per un terme mig. Sí, per mi això és complir. Però clar, ja està fent victòria d'etapa, per tant. Ja, però és que és el que dèiem, també pot ser una victòria d'etapa que et sigui el top 10, però és que, bueno, al final tampoc passarà res. Pitcock, Decepció. Jo crec que decepció. sí, És que hòstia, no fotrà res. em dol, però A mi també, però... perquè fa la pinta. Què Mai té guanyarà l'Olímpic, ja està, no passa res. Lazcano, què? Decepció? Jo, per mi, complidor. Sí? Complidor. Complidor Lazcanos. Pello, top 10? Dels que queden? Hòstia, Pello o Sí. Buitrago? victòria d'etapa, eh? Algun final aquests en baixada que foti una mica el I goig. Buitrago al top 10 o no? Hòstia, no crec, eh? És que ens estan quedant sense top 10, Perquè, clar, hi ha tant Gregari com a favorit del top 10. El que no ficat és Fèlix Gall, no? No, jo no l'he ficat. Jo crec que aquest del 10 potser sí que entraria. Si vols dir, jo crec que ni així, eh? Bueno, Mira, crec que jo top 10 Enric et Mas al top compraria, per exemple, el Blasó. ja també ho pensava, Fiquem-lo. Que tot Foli, i foli, que veiem Blasó o Roglic... Hindley? Pello, victòria jo crec que d'etapa. Blasó- Buitrago complidor o què? Aguantar la muntanya els i poc Bahrein- més. Els dos Bahreins de Pello o Buitrago, si em posaria una top 10 i l'altra victòria d'etapa. No sé quin, però... no sé, Hòstia. tinc aquesta sensació. Per posar-ne algun, perquè Com? ho hem de posar. Sí. Sí, una victòria d'etapa i l'altra top 10. No sé quin. Ja, però és que igual cap dels dos... Jo ficaria el Pello al top 10, Olivar. I si no, ara ho canviem. I fiquem aquesta victòria d'etapa. Pot ser, el Pello. Moric, jo crec que omplidor. No sé si tornarà a rascar. No hi ha Com cap pot etapa dir- de 300 quilòmetres. Digueu. Lluís, què deies? Complidor. Que jo sóc fan, de Moforic. Jo també, però no sé. Seria massa màgic que tornés a rascar. Però no, sí que, de fet, aquest any tampoc ha estat No se l'ha vist molt, no? Landa, complidor. Em sap greu. Sí, Medalleta, ja està, és el seu. no hi ha... Aquest senyor crec que ho rasca tapa. M'ho compreu? Estàs boig. Sí. Jo és que crec que sóc molt romàntic i Estàs boig. no m'ho compreu, no? No compreu ni complidor, no? Si no arribarà ni a Galivier. Quedaran els Decepció. cops de cap, ja, pobre. I aquests dos què? Jo crec que Chicone,
clar, que podria ser una que fos victòries d'etapa, també podria ser, per exemple, Mallot de la muntanya, no? Sí. Chicone com? complidor. Pots no guanyar cap etapa, però guanyar el Mallot de la muntanya i ser alguna més que complidor. Ja. Bueno, doncs fiquem això, fiquem-lo aquí, no? Sí. I aquest senyor també, I no? Pedersen jo crec que rasca, segur. Sí, no? també. Se'ns acaben les etapes, perquè ja n'hem posat 1, 2, Sí, 3, sí, t'anava a dir, se'ns acaben les etapes. 8, I llavors aquí hi ha les 4 que guanyarà Pogacar. Sí. Ja ens en anem a Corona 15. de Benepul. Ordenem el top 10. Jo, per mi, Yates, Sí, no? Ja te digo. i així, potser és que no, jo diria que potser ja està bé. Perquè el Blasov es buidarà més pel Roglic, com el Budú que mirarà per ell mateix. És que no sé qui més podria entrar al top 10 aquí. Clar, si ja entra el Blasov seria raro que entrés Hindley, jo crec. Exacte, jo canviaria poder aquests dos. O un dels dos UAE, eh? O un dels dos UAE, eh? Hindley, Almeida. Jo ficaria Almeida, també amb la crono i tot plegat. Tampoc és supercrono, però... Depèn de com és millor l'Ayuso Ara amb entenc. crono que l'Almeida. Bueno, també és veritat. Hòstia, no ho sé, eh? Sí. Jo fico Ayuso perquè sí. Però, com ho veieu? M'ho compres tu, Lluís, no dius? Possible. Que sí? A més, Almeida també amb crono va bé, que si recupera una mica de temps amb els Godú i Tragos. L'Ayuso va molt bé amb crono, també. Ayuso també, però sent el primer any del Tour, l'Almeida també en el Tour, però bueno, ha fet més generals, que és més, entre cometes, fiable en aquest sentit. Jo crec que potser hem de treure algú de victòries d'etapa, potser, eh? No creieu? Buitrago. Buitrago potser el podem treure. Sí, Trago és... I jo inclús trauria Chicone, però bueno, comprem l'argument aquell que deies tu i... Sí, com I el a deixem. disputar Mallot de la muntanya, podeu alguna cosa així. Segur que no voleu ficar-hi Cavendish? Potser porta sort, eh? Jo sí, jo ho he dit abans. No, jo com a molt, mira, compro Van Der Poel victòries d'etapa. Que tu, Lluís, ho deies, no? Jo potser el canviaria per Bernal. No, però Bernal... Ai, s'està liant molt, eh? I Van Der Poel, és que clar, és que no en podem treure un i ficar-ne un altre, clar, també és veritat, eh? Bueno, jo crec que podem deixar-ho així, eh? O què? Tirant de tot. Last call, va. Van Der Poel està fort aquest any, tio. Déu-n'hi-do. Hòstia puta, Lluís. Jo crec que no està fort, però... Ha guanyat alguna aquest any. Ha guanyat alguna cosa. Sona. No, el que passa que ara fa temps que no el veiem, no sé com arribarà, però bueno. La donem per bona. La donem per bona i... perquè si no també ens donaran les tantes. Ara la penjarem i també passarem l'enllaç perquè vosaltres la pugueu fer. Ja per acabar, volíem també comentar els temes dels campionats nacionals. Volia fer una mica de repàs general, però bé, demanar-vos simplement si voleu destacar-ne algun. Com deia Bettiol a Itàlia, a Països Baixos, Groningen, Delhi a Bèlgica i Aramburu a Espanya, per destacar-ne alguns. Ethan Hayter al Regne Unit, això amb línia, vull dir, amb carretera, que diguéssim, i a Longo Borghini a Itàlia en femení, a Van der Black als Països Baixos i Lotte Kopecky a Bèlgica, Julien Labous a França. Res, simplement per comentar alguns noms. En crono femenina, Vittorio Guarnici a Itàlia, Lotte Kopecky a Bèlgica, que per tant tindrà els dos, Rijani Marcus als Països Baixos, i aquí, evidentment, a part de... Bueno, també Cordon Regot a França, i evidentment Mireia Benito, campiona de crono. Li han donat sort, per revalidar-ho. Però bé, suposo que encara que sigui a Espanya veu estar contents, no? Sempre està bé que guanyi. Sí, Han no? dit el campió de França, Paul Lapeira, que pot fer-ho bé amb el Decathlon, si el Bennett peta. La Peira. Bon sprinter. I parlant de victòries catalanes als campionats espanyols, David de la Cruz, que també ha guanyat el de ruta, que aquest sí que és super sorprenent, ha fet per davant de Marc Albeloc i García Pierna, que són dos altres joves top, però jo crec que de la Cruz no estava a les travesses i s'ho ha acabat emportant. A Bèlgica, Tim Wellens, Filippo Ganna a Itàlia i Dan Hole als Països Baixos, a part de Joshua Tarling
al Regne Unit. I d'Anna Felipe Martínez a Colòmbia. Luke Plapp repeteix a Àustria. El gener. Bueno, sí, Àustria. He dit Àustria en Austràlia, però aquest sí, exacte, aquest repeteix perquè ja el tenia del principi d'any. I bé, no sé si algun altre voleu comentar, però bé, molts són els clàssics, Kyung, Dunbar, i poqueta cosa més, Carapaz, són altres noms que havia per aquí. Ho deixem aquí, companyers, us aneu a veure l'Eurocopa. I bé, el proper ja serà per comentar el que hagi anat de ser les primeres jornades d'aquest Tour de França que hem comentat aquesta tarda vespre. Gràcies a tots els que ens heu seguits. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes, que a iVox i Spotify penjarem el directe i podreu recuperar també amb àudio. I moltes gràcies, Riba i Lluís, per un dia més. Ens veiem a la propera. Que vagi bé. Adiós. Pep Push suena bien. Fiesta, Portugal. La Pera por. La Pera por. La Pera por.